institucions, des de la política. Júlia Castro, d'Esquerra Republicana de Catalunya, ha estat escollida presidenta del Parlament. Així, els grups parlamentaris independentistes han obtingut el control de la mesa del Parlament per la següent legislatura. Acabat el recompte, ha estat escollida presidenta del Parlament la molt honorable senyora Júlia Castro, per 58 vots a favor. El lloc de vicepresident primer l'ocuparà Pablo Edo de Junts per Catalunya i el de vicepresident segon serà Sergi Àlex de Ciutadans. Els secretaris electes seran Francesc Almendros de Ciutadans, Marina Navargeach de la CUP, Salomé Fortuño de Junts per Catalunya i Ricard Segura del PSC. La mesa ha estat constituïda fruit d'un acord entre Junts per Catalunya, Esquerra Republicana i la CUP, signat fa menys de 24 hores. L'únic punt negociable del pacte era la presidència a la mesa, segons les declaracions del portaveu de Junts per Catalunya. El president del Parlament, Roger Torrent, ha donat la benvinguda als participants de l'Espuni d'aquest any. Felicitar-los per l'elecció, encoratjar-los, ja veuran que no és una feina fàcil, ho dic per experiència, i en tot cas a tots vosaltres també donar-vos l'enhorabona i felicitar-vos pel fet que heu fet una mesa paritària, que està molt bé, i que ens donen una lliçó. La magnífica rectora de la Universitat Autònoma de Barcelona ha remarcat la importància del binomi universitat-societat i ha encoratjat els estudiants a vetllar per una connexió permanent d'ambdós en el futur.